llengua, parlem de sociolingüística i ho fem amb tota una autoritat. Antoni Moyà, que visita esta 53 edició de la Fira del Llibre de València per a presentar la llengua a la plaça, l'espai públic, el mercat i la política lingüística. Un recull d'articles que ha sigut publicat per Editorial Bromera, Edicions Bromera, dins de la seva col·lecció La Graella. Toni, benvingut. Hola, moltes gràcies. Què trobem en esta llengua a la plaça? Bé, és un recull, com has dit, d'articles publicats els darrers anys, uns diríem més periodístics, més divulgatius, i uns altres una miqueta més acadèmics, perquè són d'algunes ponències i tal. Però jo crec que el que destacaria és que tenen un fil conductor, que és diríem, la meva convicció que això que diuen la normalització lingüística, que de tant usar o de tant dir este concepte ja no sabem ben bé què significa, en qualsevol cas això se determina en l'espai públic i en el mercat i no en el que podíem dir els valors simbòlics o sentimentals dels idiomes, i per tant és una, té una orientació pràctica i funcional, i això seria, diríem, l'objectiu, i això seria finalment l'objectiu del llibre. Perquè tot el tema de les polítiques lingüístiques, si no tenen una resposta de la societat civil, queden en res. Clar, és dir, moltes vegades també en el concepte política lingüística passa com de la normalització lingüística. Ja que, sé que el critiques. Sí, que s'utilitza i s'encabix moltes coses que en realitat no són política lingüística, és una altra cosa, no? I des del meu punt de vista, les polítiques lingüístiques, lligant-ho al que te di al principi, no són polítiques lingüístiques en si, sinó que són polítiques culturals, polítiques econòmiques i polítiques socials. I per tant, o enfoquem les polítiques lingüístiques en l'àmbit de l'economia i en l'àmbit del que has dit molt bé, la societat civil i per tant del mercat, o senzillament pues, farem el que jo dic, polítiques estrictament culturalistes o renaixentistes que no serveixen absolutament per a res. Bé, bueno, sí, per entretindre's, però bé, bueno, sí, això és mal tema. Camp de Valdés, sí. Urbanista. Cap a on va el futur de la lingüística catalana i en concret de la sociolingüística catalana? Bé, seria molt atrevir dir-ho, no? Perquè sí, però això és una de les preguntes que te planteja. Sí, sí, és... Un altre dels eixos del llibre és, diríem, la meva mateixa evolució, que és l'evolució d'alguna manera dels estudis de sociolingüística. Els estudis de sociolingüística de fa 30 anys o 30 i pico, quan jo vaig publicar el primer llibre, tenien una orientació i des d'aleshores ací han passat en el món moltíssimes coses. És a dir, jo sempre dic que el primer llibre de sociolingüística que vaig escriure el vaig escriure en una màquina Olivetti i anava corregint en Tippex. Això, en fi, entremig va aparèixer diríem la digitalització, va aparèixer la globalització, el canvi tecnològic, l'economia neoliberal que s'ha imposat, i la sociolingüística tradicional no tenia en compte aquests grans factors, no? I això és un poc el que jo he anat incorporant a l'anàlisi dels fets lingüístics com a fets socials i com a fets econòmics. I per tant, els últims capítols del llibre són, diríem, una proposta de reinterpretació d'una banda del conflicte lingüístic i per una altra banda, per si tenen algun interès, de les polítiques lingüístiques. I sobretot també una constant, no? Un tema que t'ha traumat molt, que és la francofonia. La francofonia, sí, bueno, la francofonia, jo sempre dic... És un model a mirar-se. És el model en el que mos havíem d'haver mirat fa uns anys. Ara no és el model, diríem... és el model de la nostra generació, però no és el model que ara s'ha imposat, no? La francofonia va ser, i la llengua francesa, per tant, en el Dèneu i principi del XX, la llengua més important possiblement del món, la llengua de referència cultural, la llengua dels elits culturals, París era el lloc on calia estar si volia ser alguna cosa, fins i tot els americans no anaven a Nova York a triomfar, sinó que anaven a París, etc. Bé, d'això hi ha una llarga literatura, no? I la francofonia va imposar un model, diríem, de polítiques lingüístiques i de polítiques culturals basats en la creació de l'Acadèmia Francesa com a gran model, la creació, bueno, doncs això, dels valors il·lustrats, de tot això els darrers anys no és el que s'ha imposat en el món. En el món, gràcies o per culpa de la globalització, la francofonia ha deixat de tindre el seu valor de referència i la llengua francesa ha deixat de ser la primera llengua
referència, fins al punt que segurament tu i jo apreníem francès en l'escola quan érem nanos i els nostres fills no aprenen francès. La meva sí, però perquè és filla de francòfona. Això és un altre tema, no? I per tant, ara el model no és la francofonia, sinó que és el model, diríem, d'encuny nord-americà. I aquest model, aplicat al País Valencià, en quina situació es troba i cap on anem? Bueno, és dir, així diríem ja, per una banda, el que podríem dir... Aquests dies s'ha publicat unes dades d'una enquesta i els lectors habituals en valencià és el 2,8. Sí, sí, sí. Bueno, i els habituals en castellà crec que és el 10%, no? És dir, així tenim uns índexs de lectura i de consum cultural que són, no sé si dir premoderns, o colonials, és a dir, no estic molt segur si és una cosa o l'altra o les dues, no? I això, jo m'agrada insistir en que això no és només culpa de les institucions, perquè de vegades pensem que les institucions ho han de resoldre tot, no? Això senzillament és que tenim un problema cultural, però un problema cultural en maiúscules, un problema de model de societat on la llengua, la cultura, la lectura, el que podríem dir és valors il·lustrats, tradicionals, no ocupen el lloc central que haurien d'ocupar. No estan a la plaça. No estan en la plaça, estan, pues, no sé, on estan. I per tant, pues, bueno, si els referents nostres no són els referents de el que podríem dir una cultura moderna, bueno, pues el model de país, encara que fem molta publicitat del plurilingüisme com se fa des de la Generalitat actualment, pues bé, farem xicons plurilingües que seran finalment cambrers plurilingües, però que no tindrem una societat i un model, diríem, productiu moderna. El llibre el dediques a dues persones molt concretes, a Vicent Pitàs i a Rafael Miñoles. Sí, dos referents. Són dos referents i dos grans amics, és a dir, que Rafa i Vicent són molt amics i la meua mateixa evolució no s'explica sense haver conegut a Vicent i a Rafa, no? Amb els quals encara mantinc, i que siga per molts anys, una gran amistat. Però a banda d'això, és que Vicent i Rafa representen, diríem, els dos pols, diríem, entre els que a mi m'agrada moure'm, no? Vicent, diríem, ve de la tradició, per una banda, diríem, assagística, fusteriana, per dir-li d'alguna manera, el que ha representat així la cultura crítica del país, i per tant jo m'he reconegut molt en la trajectòria de Vicent. I per una altra banda, Rafa Niñoles és, diríem, el sociòleg o l'investigador social que jo crec més important que ha donat el país, i és la persona que introduís en aquest país pues, a Habermas, a Dahrendorf, la sociologia del coneixement, i etc. No? I per tant jo crec que aquests dos pols, diríem, l'assagisme crític i la investigació social, són els dos referents en què jo me mou per a fer aquest tipus de literatura, diríem, dura. L'administració, l'escola i els mitjans de comunicació són els tres eixos que s'han de tindre en compte. Més enllà de l'administració, bueno, tot això lògicament és molt important, sí, però més important que això jo crec que és el mercat. És a dir, diu, l'escola és molt important, sí, però l'escola no té el paper que tenia, diríem, quan Azaña dia que l'escola era l'escudo de la república, ja no estem en aquest món. És a dir, l'escola no juga el paper que jugava fa unes dècades. L'escola en aquest moment, diríem, és un nus dins d'una xarxa molt gran, no? I a mi m'agrada dir que les motivacions per a l'aprenentatge lingüístic i no lingüístic no són motivacions acadèmiques, sinó que són socials. Per tant, el que hem de canviar són les motivacions socials, i per a les motivacions socials segurament són més importants els mitjans de comunicació que l'escola. I per tant, si posem tota la nostra força en el canvi del model escolar i no canviem el model cultural social, crec que no farem res, no? I per tant, no hauríem de donar-li tanta importància i tanta responsabilitat als mestres, perquè pobres ja tenen prou, Ja tenen prou. Sí. A la societat i posar tots Clar. Els grans sí, sí. Quedem-se en aquesta idea, la llengua a la plaça, l'espai públic, el mercat i la política lingüística. Toni Moya, ha sigut un plaer parlar amb tu. Igualment. Continuem ahí marcant i donant aquestes idees, i sobretot esperant que la llengua i el valencià ocupe aquest espai que deu a l'espai públic. Per això escrivim, també. I bona fira, perquè la fira se ve a signar el llibre. Ara veurem si n'hi ha mercat. Bona fira. Gràcies.